meu poble, Prats de Lluçanès i les festes de Sant Joan i els Elois. Bon dia. Us presentem al nostre poble, Prats de Lluçanès, i volem convidar-vos a una de les festes més boniques i divertides de la localitat, les festes de Sant Joan i els Elois. Abans, però, us situarem una mica. El nostre poble el trobem a la comarca d'Osona. Està situat a dalt d'un turó amb molt bones vistes. El primer document on es parla de Prats de Lluçanès va ser a l'any 906. Fins al segle XV, la població vivia en cases de pagès. La història ens explica que l'any 1681 el rei Carles II va donar a Prats el títol de vila. En aquella època era tot un honor. El nostre poble, com molts dels altres pobles de Catalunya, en temps de guerra va patir greus atacs, i us en direm un. El 5 de febrer de 1714, les tropes del rei Felip V van cremar tot el poble i sols es van salvar dues cases. Aquesta casa que veieu és a Cal Fuster Enric i és una de les cases que es va salvar de la crema a l'any 1714. Al llarg del segle XVIII el poble va créixer molt i es va crear el gremi de paraires. Eren unes persones, normalment homes, que es dedicaven a recollir la llana del xais i la transportaven a bona part de l'estat espanyol. Aquesta feina, la de recollir i transportar la llana, és l'origen d'una de les festes més populars del poble, les festes de Sant Joan i els Elois. És la festa dels traginers o transportistes de l'època que ha durat fins ara. I aquesta plaça és on hi veiem el contrapàs. A mesura que el poble creixia, es van anar construint cases i edificis que tenen la seva història. Aquí us en mostrem alguns. Punt de trobada dels nois i noies que amb l'excusa d'anar a buscar aigua, d'anar a donar, de veure els animals, aprofitaven per festejar. El safareig és d'estil modernista, és el lloc on les dones hi feien la bugada. Es pot veure dos safaregis, un de molt gran on hi rentaven la roba les persones grans, i una més petita on hi rentaven la roba les persones malaltes. Us imagineu com deuria ser rentar la roba d'aquella manera i amb aigua tan freda? Capella de la Bona Sort va ser l'antiga església parroquial on va començar a néixer i créixer el poble de Prats. Santuari de Lourdes, ermita que es veu des de qualsevol punt del Lluçanès i des d'on tenim unes vistes precioses de tota la comarca. És una ermita molt bé conservada gràcies al treball i dedicació d'un gran nombre de voluntaris que tenen cura. I tornem a la nostra festa. Si fem una mica de memòria, hem dit que Prats va ser molt important per la feina que feien els paraires i els traginers. Aquests són els personatges principals
de la festa que celebrem el 24 i el 25 de juny, la festa de Sant Joan i els Elois. El dia 24 de nit, aquí comença un passacarrers amb torxes d'on hi desfilen cavalls i carruatges acompanyats per les autoritats. El seguici és acompanyant de música i en llocs típics es balla el contrapàs, el ball típic de la festa. Primer ballen els traginers en grups de quatre i després s'hi afegeix la gent del poble formant grans rotllats. Seguidament hi ha un castell de focs a la recta del pavelló. El dia 25 al matí té lloc a una nova desfilada de cavalls i carruatges que venen de diferents pobles i que ens recorda la feina dels traginers i transportistes de l'època. I torna a haver el passacarrers amb la xaranga i com fa tanta calor, des dels balcons tiren aigua. A la tarda del mateix dia 25, a la pujada de Sant Sebastià, tenen lloc les curses de cavalls, mules, ponis i la més divertida, la cursa al més ruc de la colla, que com diu el nom, és una cursa de rucs amb els seus respectius genets i acompanyants per aconseguir que el ruc corri, cosa força complicada. Tot seguit us convidem a fer un tastet de la nostra festa i us convidem a ballar el contrapàs i us esperem el 24 i 25 de juny per gaudir-la tot junts. Està gravant.